Molt bé, Carlos. Mira, ara el que has de fer és dibuixar això d'aquí a aquí, tan semblant com puguis. És un dels més de 2.700 voluntaris que participen en un estudi de la Fundació Pasqual Maragall amb l'objectiu d'avançar en la detecció precoç de l'Alzheimer i la seva prevenció. És una de les investigacions més complexes i amb més participants que es duen a terme al món. Els voluntaris són fills i filles de malalts d'Alzheimer. El motiu, però, no és la genètica, sinó el compromís amb la recerca. Aquest tipus d'estudi és un estudi de cohort, vol dir que la gent entra en l'estudi i continuem estudiant les mateixes persones indefinidament, o sigui, cap de 3, 6, 10, 20 anys. Per tant, el que volíem era gent molt motivada. I clar, les persones que hem patit la malaltia d'Alzheimer, la família molt a prop, i que volem fer alguna cosa per vèncer la malaltia, doncs clar, estem més motivats. Per fer un seguiment del cervell és imprescindible la neuroimatge, que permet detectar els canvis que es produeixen en el malalt. En el cas de l'Alzheimer, el que és característic és l'atròfia de l'àrea de l'hipocamp. Per això els malalts d'Alzheimer, el primer símptoma que tenen, o el més característic, és que se n'obliden de coses que han passat recentment. Actualment a Catalunya hi ha més de 112.000 persones afectades per aquesta malaltia. Aquest 21 de setembre és el Dia Mundial de l'Alzheimer i entitats com l'Associació de Familiars d'Alzheimer de Barcelona surten al carrer per conscienciar, entre d'altres, de la funció dels cuidadors. El cuidador té molta necessitat d'ajuda, molta, i de comprendre-ho, perquè de vegades els fan el diagnòstic, però i ara com es fa, com ho hem de portar-ho, com els hem de tractar el malalt, no m'entens? Això és molt necessari, que és el que més fem a l'associació. Això que hem passat nosaltres és el que retransmitim a la família, saps? Aquesta necessitat de parlar-ne. Sobretot crec que és positiu conèixer com s'estructura la informació i els grups d'ajuda, i de quins mitjans i quins recursos disposem si tenim una situació en aquest àmbit. Sentir el suport de l'entorn és molt necessari, per això fan una crida a la implicació de tota la societat, que els pot acompanyar amb un llaç verd.